T'expliquem 4 claus per entendre els principals canvis que suposa el decret llei per augmentar la resiliència del subministrament elèctric a Catalunya. 1. Les renovables es consideraran d'interès públic superior. Això no és del tot nou, perquè ja ho deia la normativa europea, però ara recull la catalana. Pot influir molt a l'hora de prioritzar projectes de renovables enfront de criteris ambientals. 2. El decret llei facilita que es puguin impulsar plantes solars, parcs eòlics i bateries en sòls degradats i abandonats. Tot i això, moltes plataformes locals han denunciat que altres parts del decret llei poden afavorir l'expropiació de sòl agrícola per a la instal·lació de renovables. 3. Es redueixen els terminis per al tràmit d'informació pública i les observacions dels ajuntaments fins a la meitat. Això accelerarà la instal·lació de renovables, però pot limitar la capacitat de la ciutadania i municipis d'analitzar bé els projectes i reaccionar-hi. 4. Ara, les bateries tenen un marc legal i urbanístic clar. El text inclou modificacions a la normativa elèctrica i a la urbanística per dotar de seguretat jurídica la instal·lació de bateries i fer que compti amb un marc normatiu explícit. En conclusió, el decret llei té punts que poden ajudar a fer avançar la transició energètica, però també introdueix canvis que poden fer minvar la participació ciutadana i flexibilitzar els requisits ambientals. Caldrà estar molt atentes a com s'aplica i exigir que els projectes siguin transparents, justos i amb retorn social real. Si t'interessa conèixer en detall les modificacions legislatives del decret llei, consulta el nostre document d'anàlisi.